Parlem del barbarisme enxufe i els diferents significats que té. Comencem per la base. Quan parlem del dispositiu que serveix per connectar la llum, un electrodomèstic, un aparell, etc., a la xarxa elèctrica, el mot català és endoll. Per exemple, vaig de vacances al Regne Unit i necessito un adaptador per a l'endoll, no per a l'enxufe. I d'endoll, endollar, no enxufar. Si no endolles la pantalla, no funcionarà. Ara bé, en sentit figurat, en un llenguatge familiar, també s'empra el barbarisme enxufe per referir-se al fet que una persona ha obtingut un lloc de treball, per exemple, per les seues relacions, pels seus contactes. En català no diem que ha obtingut el lloc de treball per enxufe ni per endoll, aquí no val, sinó per privilegi, per contactes, per influències. També podem dir que l'han col·locat per recomanació d'algú. I, a més, existeix la paraula moma per parlar d'allò que algú rep per damunt del que li pertoca o allò que s'obté sense gaire esforç. Tenim l'expressió catalana tenir una bona moma. Has vist quantes opcions? Un enxufe és un endoll i endollem, no enxufem. Però quan parlem de bons contactes hem de fer servir altres expressions, per privilegi, per contactes, per influències, per recomanacions, perquè té una bona moma. Si t'ha agradat el vídeo, escriu-me un comentari que em fa molta il·lusió llegir-vos.